En aquest vídeo veurem la herba de Sant Robert, Geranium robertianum. És una planta perenne, viu més de 2 anys. Arriba a fer uns 50 centímetres d'altura. Viu a les clarianes dels boscos i ambients rocosos i humits, en sòls rics en nitrogen. És una planta pilosa glandulosa. Tiges vermelloses i trencadisses. Fulles de contorn pentagonal o triangular, palmaticompostes, de 3 o 5 lòbuls. Les fulles de la tija tenen llargs pecíols. Les fulles a prop de l'arrel s'assequen de seguida. La planta, al trossejar-la, fa una flaire desagradable. Inflorescència de 2 flors a l'extrem de les tiges, amb la corol·la de color rosa viu, amb 5 pètals lliures, enters i arrodonits. La flor té 10 estams. Les anteres i el pol·len són de color taronja. El fruit és allargat en forma de bec. Els seus noms: Geranium robertianum, en català herba de Sant Robert, en anglès hair robber. En els següents vídeos veurem plantes. Les identificarem i descriurem les seves característiques i propietats.